Benvinguts al Sense Pròrrogues, el programa que segueix l'actualitat esportiva dels equips catalans, els equips de casa nostra, des de primera fins a tercera federació i també el futbol femení. Som el Rubén López, narrador i periodista dels partits del Lleida Club de Futbol UAU Lleida Ràdio. I jo sóc l'Aleix Blanc, periodista a la televisió de Badalona i també sóc el CM del Lleida Club de Futbol. Fetes les presentacions, comencem amb el programa. Bé, doncs, Aleix, si et sembla, comencem repassant la primera federació i és que aquest cap de setmana vam tenir una gran victòria del Sabadell al camp de l'Alcorcón per 0-3 a l'Estadio Santo Domingo amb una actuació brillant de Javier López Pinto, que va ser el que va inaugurar el marcador i també va fer el segon gol pels arlequinats, i el tercer gol d'Agustín Cosia, un delanter que va agafar la pilota i en un 1 contra el porter va acabar de sentenciar el partit, destacar el moment de forma dels de Ferran Costa i també, sobretot, la zona defensiva, que porten només 3 gols encaixats en els partits que acumulen, i això és una gran tasca del cos tècnic i també del porter Diego Fuoli. Sí, també a primera federació va jugar l'Europa contra l'Eldense, l'Europa que tot i l'empat és líder de la categoria, un partit que a la primera part va fer una gran actuació el porter Ramon Vila i al minut 53 es va adelantar l'Eldense mitjançant Fidel, exjugador de segona divisió de l'Elche i l'Albacete, i al minut 84 va empatar Jordi Cano des del punt de penal després d'una acció molt i molt polèmica, ja que amb una sortida del propi Ramon Vila, que estava sent el millor jugador del partit, va sortir de manera temerària, es van portar per davant a Jordi Cano, segona targeta groga i expulsió. Tot i l'empat, com ja hem comentat, l'Europa és el líder de la categoria. Te sembla penal de Ramon Vila? A veure, jo que sé porter, per mi jo considero que és una disputa de pilota on va a rebutjar la pròpia pilota. És veritat que potser treu el genoll i li dona, però per mi no és falta. Tu, com a exàrbitre, què ens diries? Per mi sí que hi ha penal, tampoc és que sigui molt clar, però sí que és cert que el porter rebutja la pilota però va amb el genoll. Jo per mi el posa massa dalt i és penal una mica clar, que transforma, com ja ha dit l'Aleix, Jordi Cano. Passem també a repassar el Gimnàstic de Tarragona 2, Tarazona 1, destacar primer que tornava Marc Trilles al nou estadi Costa Daurada com a capità, en aquest cas, del Tarazona, un jugador que va ser molt estimat per la parròquia grana. Els de Luis César, que van aconseguir guanyar, van aconseguir els 3 punts, però no van acabar de deixar bones sensacions. Sí que és cert que a la primera part s'avancen amb un gol de Marc Montalvo, empata el partit del Tarazona i abans d'arribar al descans fa el 2-1 Àlex Jiménez, però la segona part va ser molt insípida, va ser molt parada, el Nàstic no va crear ocasions de perill, tampoc va oferir un bon joc, així que els aficionats estan contents pels 3 punts, però troben que encara l'entrenador no acaba de donar amb la tecla. I està content tots els equips catalans de primera federació, perquè a hores d'ara, per mi podria acabar ja mateix la Lliga, perquè l'Europa quedaria líder amb 15 punts, el Sabadell quart amb 14 punts, posició de play-off, i darrere del Sabadell el Gimnàstic de Tarragona. Per tant, tots els equips situats en zona noble, sense mirar en cap moment a la part de baix. Això sí, hem de fer un petit incís de que l'Europa és líder perquè l'Atlético Madrileño, la cantera de l'Atlètic B, té un partit menys que jugarà aquesta setmana contra l'Hèrcules. Sí, i també destacar els partits de la pròxima jornada, una Europa que visitarà el camp de l'Atlético Madrileño i també tindrem un altre partidàs, derbi català en aquest cas, entre Sabadell i Gimnàstic de Tarragona. Si et sembla, Aleix, comencem repassant la segona federació. Som-hi amb la segona federació, el primer partit que hem destacat nosaltres pel massiu desplaçament que va haver per part de la parròquia del Sant Andreu i perquè era un partit de la zona alta, o 2 equips que almenys estan cridats a estar a la zona alta, va ser el Reus Futbol Club Redis contra la Unió Esportiva de Sant Andreu, un partit que va començar amb un gol d'Homet ja a la segona part, amb una sensacional xilena, i el Sant Andreu, que semblava que no trobava la manera de marcar gol. Al 80 Marcos Méndez va empatar el partit
i a les acaballes de la segona part, Sergio Serrano va rescatar els 3 punts pel conjunt andreuenc i el Sant Andreu, que recupera posicions, ja comença a ensumar a la zona de play-off i el Reus, tot i la derrota, que és l'últim equip que tanca la zona de play-off. Es manté en play-off el Reus, destacar el desplaçament de l'afició del Sant Andreu i també el retorn de Nacho González a la que va ser casa seva, aquesta vegada a les banquetes del Sant Andreu, però recordem que ja va estar dirigint també el Reus en la seva anterior etapa. Passem a un altre dels partits d'aquest cap de setmana i és la victòria, la segona consecutiva de l'Espanyol B, en aquesta ocasió al camp del Terrassa per 1-4. El partit que es disputava a l'Olímpic de Terrassa doncs és el conjunt local que es va veure superat pel filial Perico, va obrir la llauna Londoño i després va haver un sensacional hat-trick de Chris Letono, sobretot destacar el primer dels 3 gols seus, que és una autèntica xilena, és una barbaritat de gol. Doncs un Espanyol B que continua escalant posicions, respira tranquil, i un Terrassa que també deixa molts dubtes i no acaba de trobar el sistema efectiu. I qui també escala posicions és l'Atlètic Lleida, que firma la primera victòria de la temporada contra segurament el rival més dur de la categoria, el Barça Atlètic, on es va avançar els lleidatans mitjançant Moro Siribé, va empatar el partit Víctor Barberà després de diverses ocasions de centrada lateral amb remat, la va aconseguir convertir el killer del Barça B. Al segon temps va marcar Vila Lachiva un gol olímpic on la gespa també penalitza de nou al Barça Atlètic. Moro Siribé semblava que sentenciava el partit, però un gol d'Òscar Ureña i una expulsió del balear Joan Campins van fer que el partit pogués arribar al tram final amb opcions pels visitants, però no va ser així, i primera victòria de la temporada pels de Gabri García. Seguim també amb un altre dels partits d'aquest cap de setmana, entre el Girona B i l'Andratx. En aquest cas, victòria del filial gironí per 1-0. Doncs un Girona B que està sent una de les sensacions del grup en aquest inici de temporada i destacar les actuacions que està tenint el lateral Pol Arnau, que ja van 2 setmanes consecutives marcant i que està oferint un molt bon nivell. Sí, aquest nivell de Pol Arnau, que bé, ja va marcar la setmana anterior, com hem comentat, un sensacional gol de vaselina, torna a marcar aquest cap de setmana i bé, no sé si tardarem molt en veure-la al primer equip, perquè potser el lateral dret és una posició amb overbooking al Girona de Mitchell, perquè tens Arnau, tens Hugo Rincón, tens diverses opcions, però vaja, aquest Pol Arnau que fa molt i molt bona pinta. Podria ser un recanvi a llarg plaç de Mitchell, perquè Mitchell recordem que juga amb els laterals molt oberts i aquesta defensa de 5 que ocupa zones atacants doncs també li podria anar bé per Pol Arnau. Continuem repassant un altre dels partits, Aleix, si et sembla? Sí, l'Olot que va perdre al camp del Torrent, el Torrent que suma la primera victòria de la temporada. Per l'Olot bé, és un partit sempre difícil, desplaçament a Sant Gregori i un gol de penal al minut 34 d'Adri Pérez que li va donar als valencians la victòria. Repassats els resultats de tots els equips catalans, anem a mirar una mica la classificació, on tenim el Barça Atlètic com a líder indiscutible tot i la derrota amb 15 punts, de ben a prop el Girona B i l'equip català que tanca el play-off és el Reus Futbol Club Redis amb 12 punts, el Sant Andreu que ja comença a estar a prop de les zones de play-off amb 10 punts, l'Espanyol B que surt de la zona de descens després d'aquestes 2 victòries seguides i qui es complica bastant la vida és l'Olot, que ja mira més cap a baix que no pas cap a dalt, el Terrassa, que està en la posició de play-out de descens, i l'Atlètic Lleida, tot i la primera victòria, que continua en posicions de descens amb 7 punts. Sí, és una lliga que sempre la distància entre play-out i play-off doncs és molt mínima i una victòria, 2 victòries consecutives doncs et fan escalar. Recordem, l'Espanyol B fins fa poc estava l'últim pràcticament i ara doncs ha sortit de posicions de descens, està respirant tranquil, fa 4 partits que no perden, així que aquesta és un grup que guanyes 2 partits i te poses ja encarat cap al play-off. Sí, a més estem en el moment de la temporada que 2 victòries seguides et poden fer entrar a play-off i 2 derrotes seguides baixar fins a la zona de descens, fins i tot. A mi no m'agrada mirar gaire la taula classificatòria
aquestes primeres jornades, però sí que és cert que ja vas veient una mica la dinàmica dels equips. Destacar també que la següent jornada tindrem un derbi català, al grup 3 de la segona federació, entre Olot i Girona B, que són els únics catalans que s'enfronten entre ells. Una vegada repassada la segona federació, comencem amb la tercera federació, i és que aquí doncs tenim el primer partit per repassar entre el Vic i el Lleida. S'enfrontaven dos equips que encara no havien guanyat, doncs un d'ells ja ho ha fet, i es tracta del Vic, que va aconseguir guanyar el conjunt de la terra ferma per 2-1. El Lleida, que va aconseguir el primer gol de la temporada, però continua sense guanyar. Un partit una mica espès, et diria, Aleix. Jo el vaig viure des de fora i bastant espès. Cap dels dos equips va trobar la seva millor versió, però sí que és cert que el Vic va tenir les ocasions més clares i va anar ràpid per feina, avançant-se amb un gol de Pius Quer al minut 3, molt bon jugador, em va sorprendre molt. Després, a la segona part, Jordi Cortés, l'entrenador dels blaus, va introduir 4 canvis de cop, van sortir efecte, i al minut 57, doncs, Russi, el pivot defensiu, que va fer la igualada al marcador, però després l'alegria va durar ben poc pels lleidatans, perquè a la jugada següent, al següent minut, Ignasi Quer, el davanter del Vic, doncs va fer el 2-1 definitiu. Sensacions que deixa el Lleida, doncs, que no acaba de trobar la manera d'avançar-se al marcador, sobretot, de sumar una primera victòria, i és que els ànims, doncs ara no sé com deuen estar al vestidor, però sí que és cert que van últims, 2 punts de 21, és una situació complicada. Sí, s'ha d'entendre sobretot la situació del Lleida, que a finals de juliol no hi havia cap jugador firmat, es va fer una plantilla de pressa i corrent, per dir-ho d'alguna manera, i és un miracle que el club estigui competint. El que és una autèntica llàstima és que el dia que aconsegueixes marcar, que t'ha costat tant durant la temporada, gairebé a la següent jugada, al següent minut, et remuntin el partit i ja siguis incapaç de ni que sigui empatar. Veurem a veure com continuen les coses aquí a Lleida, perquè bé, següent jornada contra el Peralada, diumenge a les 12, amb l'esperança de poder sumar ja els primers 3 punts per intentar revertir la situació. Tot el contrari passa amb el Badalona, el líder indiscutible de la categoria, que aquest cap de setmana se li va atragantar el partit contra el Mollerussa, ja que els gols van arribar en el tram final. Va marcar Gómez per part del Badalona després de reiterades ocasions dels badalonins, i l'Amin Jugara, una de les sensacions de tercera federació, gairebé a la següent jugada del gol del Badalona, amb una gran acció individual va empatar el partit. On també hi ha problemes, almenys a casa, és amb l'Hospitalet, Rubén. Sí, l'Hospitalet, que a casa, com a local, no acaba d'arrencar, de trobar una solidesa i una continuïtat, i és que van perdre per 1-2 davant el Tona. Es va avançar el conjunt visitant, va aconseguir empatar Buba, l'ex de l'Europa, un molt bon jugador, estava en molt bon rendiment, i després a les acaballes del partit, minut 87, últims minuts, una jugada una mica rocambolesca, una sèrie de rebots, doncs els de Tona que van fer l'1-2 definitiu al marcador. El resultat, podríem dir, sorpresa del cap de setmana. De les majors sorpreses del cap de setmana, la que no ho va ser la victòria del Cornellà contra el Sant Cristóbal, victòria molt fàcil dels de Cornellà. Segon partit que guanyen fent 3 gols, es va avançar amb gol de Leo Dos Reis, el segon el va fer a Jani, una altra vegada Dos Reis al minut 76, i en el tram final Guzmán va posar el 4-0 definitiu. Els d'Ignasi Quer, que després de ser golejats pel Badalona, aquesta estirada d'orelles els hi va servir per començar a ressuscitar a la classificació. Sí, i destaquem també la victòria, també sorprenent una mica, de la Fundació Grama al camp del Manresa, el Nou Congost. Sí que és cert que va ser un partit també una mica trabat, el Manresa que es va veure que va haver de jugar amb 10 jugadors, l'última mitja hora de partit, va ser en aquell tram que la Grama va aconseguir remuntar-lo, el Manresa es va avançar al marcador amb un gol de penal de Moja Esarfani al minut 2,
i després doncs, la Grama, amb aquesta expulsió del Manresa, doncs, que va aprofitar i va acabar de sentenciar el partit amb aquesta remuntada 1-3, victòria molt important i la Grama que no deixa de sorprendre. Sí, segurament la Grama és la revelació d'aquest grup, perquè ningú, o almenys jo no m'esperava que estigués mà a mà gairebé amb el líder, a veure com és la temporada, perquè són molt llargues, però la Fundació Esportiva Grama, que és la revelació. Continuem amb el repàs de la jornada, el Canvidalet, que va empatar a casa 2 contra l'Europa B, es va adelantar els escapulats amb un gol de Marc Anglès, va empatar el partit ja al segon temps Reinhardt, Ramoneda va posar la remuntada pels locals, però ja al minut 70 un gol de Comte va sentenciar al Canvidalet 2-2, resultat que no serveix gairebé a cap dels dos. També vam tenir un altre 2-2 al grup 5è de la tercera federació, aquesta vegada entre Cerdanyola i l'Escala. Una Escala que venia d'una bona dinàmica, s'enfrontava al Cerdanyola, un equip que no està acabant d'arrencar, i doncs el Cerdanyola que va treure un punt força meritori. Els 4 gols del partit van ser a la primera part, així que qui vegués la primera part va sortir del camp content, molt content, i destacar el davanter de l'Escala, Youssef, que no para de marcar gols, ja va fer un doblet, ja són 7 els que acumula la Lliga i és doncs, el pitxitxi del grup. Per part del Cerdanyola, que va marcar Serra i també va marcar Salcedo, i els 2 gols del conjunt local que no van servir per a aquesta victòria, però no deixa de ser un bon punt pels del Cerdanyola. També hi va haver un altre 2-2 a la categoria, a la jornada dels 2-2, al Nou Barris, la Muntanyesa, que va començar guanyant amb un golàs de Cunya, després amb un sac de banda Gerard Batalla va posar el 2-0, tot apuntava que seria un partit plàcid per la Muntanyesa contra el Vilassar, que és un equip molt jove, doncs no va ser així. A la segona meitat, canvi de rols i mitjançant 2 penals transformats per Pol Rivera i Fran García, que la Unió Esportiva Vilassar va aconseguir treure un empat del sempre difícil Nou Barris de la Muntanyesa. I acabem el repàs d'aquesta tercera federació amb la victòria del Peralada a casa davant el Vilanova i la Geltrú, una altra de les revelacions del grup, doncs en aquest cas victòria del conjunt gironí amb un gol del davanter Master Omar Kanté, que ja en porta 3 a la Lliga, i doncs 3 punts més pel conjunt local. I anem amb el repàs de la classificació, on el Badalona continua el líder i invicte amb 15 punts, el segueix de ben a prop la Fundació Esportiva Grama amb 14, l'Escala, que també en té 14, tercera posició, quart el Cornellà amb 13, cinquè l'Hospitalet amb 13, que és el que tanca el play-off, i una mica més enrere, però buscant sobretot aquestes posicions, amb 11 punts tenim el Manresa, el Vilanova i la Geltrú, el Tona i el Peralada. I en posicions de descens, Rubén? Doncs en descens es troben els 2 equips lleidatans, tant el Mollerussa com el Lleida en aquesta ocasió com a QE, i també el tercer que completa aquest descens doncs és el Cerdanyola. Partits a destacar per la següent jornada, la número 8, doncs tenim un partidàs entre la Fundació Grama i l'Hospitalet, 2 equips en zona de play-off, només els separa un punt. Veurem com va aquest encontre, perquè sí que és cert que el que guanyi doncs sí que ja té un avantatge més clara respecte no només el rival, sinó també la zona que marca les posicions de play-off. I fet el repàs de tercera federació, saltem al futbol femení, a la Liga F, on tots els equips catalans han pogut puntuar. Ho va fer el Barça guanyant 2-0 a Granada a l'estadi Johan Cruyff. Les de Pere Romeu, que se'ls va complicar el partit dins del que acostuma a ser el Barça femení, ja que fins a la segona part no van aconseguir marcar mitjançant Clàudia Pina al minut 52 a passada de Vicky López, i ja a les acaballes del partit Quica Nazaret va sentenciar de nou amb passada de Vicky López. M'agradaria fer un petit incís aquí, que estem parlant del Barça, amb Clàudia Pina. Clàudia Pina, a part de ser una sensacional jugadora, està vivint un moment, no sé si catalogar-ho com a estrany, perquè al FIFA, al EA Sports 26, com li vulguis dir, té una carta que és normal i corrent, però la gent que juga diu que és el més similar a Ronaldo Nazario, que tu la proves
i sense córrer molt, sense xutar excessivament bé, fa uns gols que són una barbaritat. Per tant, si algú d'aquí juga al FIFA, Clàudia Pina, compra obligatòria per l'Ultimate Team. Seguim repassant la primera divisió femenina, la Lliga F, en aquest cas la victòria de l'Espanyol al camp del Dux Logroño, que jugava el partit al famós Las Gaunes, no? El famós gol en Las Gaunes, doncs l'Espanyol en va aconseguir 2, Torrodà amb un autèntic golaç des de fora de l'àrea que l'envia a l'Escaire al minut 19 i després ja a la segona part Ainhoa, que va sentenciar el partit amb el 0-2 i un Espanyol doncs, que continua sumant els seus punts. Qui també va puntuar lluny de casa al sempre camp difícil Heliodoro de Tenerife va ser el Badalona Women. Es van adelantar ràpidament al minut 3 amb un gol de Chamorro. Al minut 19 empat el Tenerife des del punt de penal, un penal bastant clar. Maria Llompart, que de nou capgira el marcador 1-2 pel Badalona, però a les acabades de la primera part, Paola Hernández, que fa el 2-2 definitiu, així tot, bon punt pel Badalona, lluny de casa, desplaçament dels més complicats, perquè vas fins a les Canàries, per tant, punt molt positiu per les Badalones. I novament els 4 gols a la primera meitat. No? Estranya aquesta jornada. D'aquests partits que hi ha molts gols a la primera meitat i dius, vinga, la segona encara serà més boja perquè els partits s'acostumen a trencar més, s'acostumen a obrir més. Doncs no, la segona part va quedar 0-0, però resultat final 2-2, bon punt del Badalona Women. Repassem la classificació. Per sorpresa de ningú, el Barça és líder, 24 partits, 8 victòries, tan sols un gol concedit. Autèntica bogeria a les de Pere Romeu. El Badalona, setè, 10 punts. El descens, que queda a 6, molt lluny de moment. I l'Espanyol, després de guanyar el Dux Logroño, rival directe, que es queda amb 9 punts a 5 del descens. Per tant, a la Lliga F els equips catalans estem molt i molt tranquils. Tranquil·litat absoluta. Acabada la Lliga F, passem a la primera federació femenina, on ja nosaltres, que som lleidatans, doncs podem explicar per fi la primera victòria, en aquest cas de l'AEM, al camp de l'Oviedo, en un partit que pintava com si fos un altre 0-0, un altre empat, però finalment a l'últim minut d'encontre, gol de Carlota Azin, que donava els primers 3 punts de l'AEM, la primera victòria de la temporada. Recordem l'AEM que ha canviat d'entrenador, Joan Bacardit va estar destituït i ha entrat en el seu lloc Miquel Seuma. Primer partit d'en Miquel, primera victòria, així que... Entrenador nou. Victòria assegurada, ja ho sabem, això. Qui també va guanyar va ser el Barça B, que com ja sabem no pot pujar, però bé, sempre és important puntuar, sempre al camp del difícil Villarreal, equip candidat a pujar o almenys a fer play-off. Es van adelantar ràpid i senzill al minut 1 amb un gol de Cèlia. Natàlia va fer el 0-2. Al minut 72 el Villarreal, que va posar la por al cos amb un gol d'Alexia, però al 85 Natàlia va sentenciar i no es va jugar més en aquest partit. Qui no va puntuar, Rubén, va ser l'Europa. Sí, derrota de l'Europa al camp de l'Albacete per un gol a 0, per la mínima. Doncs mala sort, no? Podem dir de l'Europa, perquè va tenir més domini, va tenir ocasions més clares, però la fortuna no va estar del seu costat. Al minut 40, Sara Manuela, que es va marcar en pròpia, i derrota de l'Europa, que si repassem la classificació, AEM i Europa continuen en zones de descens. En aquest cas, l'equip escapulat es situa últim a la taula i qui no afluixa és el Barça B, que es troba en segones. Bona ratxa ara amb 3 victòries consecutives. Recordem, no poden fer play-off, no poden pujar, però sempre ha d'haver una bona dinàmica per a veure si algunes jugadores poden fer el salt amb el primer equip i tenir l'oportunitat amb en Pere Romeu. Bé, donem per conclosos ja els resums de les jornades. Ara començarem a donar els premis d'aquesta jornada. Comencem, Rubén, amb l'MVP de la jornada. Sí, l'MVP, després de comentar-ho, debatir-ho, no hem tingut gaires complicacions. En aquest cas, li donem al jugador del Sabadell, Javier López Pinto, pels seus 2 autèntics golassos al camp de l'Alcorcón. Una victòria molt treballada d'equip, però si hem de destacar un jugador de la jornada global d'aquest repàs català, és per l'extrem Javier López Pinto.
Sí, ara que parlem del Sabadell, jo també voldria destacar les actuacions que porta fent Diego Fuoli amb el club arlequinat, 5 porteries a 0 consecutives i només ha rebut 3 gols, demostra la solidesa d'aquest equip de Ferran Costa, que de moment està fent les coses de 10. No ha perdut. No ha perdut. Encara. Pues amb això t'ho dic No, tot. no, genial. I el que també va ser genial va ser el gol de la jornada, aquesta vegada molt fàcil de triar, però molt fàcil, va ser la sensacional xilena de Cris Letono de l'Espanyol B contra el Terrassa, un gol de bandera, molt fàcil aquesta jornada. S'ho has ficat molt fàcil, Cris. Sí. Seguim donant premis i el millor desplaçament, que ens agrada l'afició del per Sant suposat. Andreu. No dubtàvem del seu desplaçament al camp del Reus Futbol Club Redis, així que doncs, el premi aquesta jornada se l'emporta l'afició andreuenca, encapçalada sobretot pels desperdicis. A més, doble premi, perquè no és només el desplaçament i l'experiència que vius, sinó que t'emportes els 3 punts al minut 90. Passa poques vegades, això, Però quan passe... però quan passa és molt divertit. Per nosaltres, partit de la setmana vinent, l'imperdible del sense pròrrogues. Per mi, cap mena de dubte, aquesta jornada ens ho han ficat molt fàcil. Sí. A la Nova Creu Alta, dissabte a 2:15 de la tarda, Sabadell, Gimnàstic de Tarragona. Duel d'equips catalans, duel d'equips que s'estan jugant les zones de play-off. Sí. Per tant, partit importantíssim. No sé si t'atreveixes amb una porra, Rubén. Jo és que veient la dinàmica del Sabadell, juguen com a locals, i el Nàstic, que encara està generant una mica de dubtes, jo m'atreviria a dir que el Sabadell s'emportarà els 3 punts en aquest duel català. Jo, si hauria d'apostar, faria victòria al Sabadell per 2-1. Sí, jo també coincideixo que marcarà el Gimnàstic de Tarragona, que es trencarà aquesta imbatibilitat de Diego Fuoli, però jo no veig tan clara la victòria. Desplaçament del Nàstic amb marea grana, molta gent desplaçada, veig més 1-1, pacte de cavallers, punt pels dos equips catalans. I els dos a zona alta, I els no? dos a zona alta. Jo ho firmo. Bé, doncs, una vegada donats els premis, tanquem aquest programa. Abans, però, hem de fer... Encetem secció, encetem secció. Hem de començar una nova secció, i és que en cada episodi portarem una samarreta que ens representi, que li tinguem carinyo, una samarreta Icònica, sí, podríem dir. icònica d'equips de futbol. I en aquesta ocasió doncs, portem una de molt mítica, que ens l'explicarà l'Aleix. Avui portem peix gros, perquè portem una del Lleida, però avui la portem fins i tot amb aquesta bosseta, perquè això no li pot agafar cap mena de pols. I és que, si es deixa obrir això, que va amb cremallera, portem la samarreta del Lleida de l'any de l'ascens, que us l'ensenyem per aquí. És enorme, si la podem veure bé en pantalla, samarreta mític patrocinadora Lleida de l'any de l'ascens. La màgia d'aquesta samarreta és que està portada per un jugador, segurament un dels jugadors més mítics de la història del Lleida, que és Antoni Palau, el 7, el tractoret de Torrefarrera. Doncs bé, aquesta la va lluir la temporada de l'ascens i me la va donar la meva gran amiga Ona Palau, que va ser el seu tiet. I bé, una samarreta que per nosaltres és icònica, de les més icòniques de la història del club, i crec que és la millor per encetar aquesta... I representa molt també a un munt de generacions dels aficionats lleidatans, perquè van tenir la sort de viure els moments més màgics de la història del club, i doncs molts ho deien, no? O Rei Palau, un dels millors extrems que han vist al camp d'esports, una samarreta preciosa, amb aquest Adidas, el disseny, la publicitat mítica i un escut que ens encanta. Que ens encanta, sí. No ens mal acostumem perquè aquesta samarreta retro és gairebé una excepció. Portarem samarretes icòniques que ens agradin. Una miqueteta de tot. Doncs, dit això, ensenyada la samarreta de la Unió Esportiva Lleida, tanquem aquest primer episodi del Sense Pròrrogues, on hem repassat tota la jornada del futbol català en català. I bé, com farem un podcast, programa cada setmana repassant la jornada, doncs ens acomiadem fins avui i ens veiem la setmana vinent. Un últim incís, i és que, bé, volem donar un agraïment especial al nostre tutor d'universitat, Arturo Lozano, que va morir fa uns mesos d'un tràgic accident. Ell ens va motivar
ens va motivar a continuar amb els nostres projectes, ens va portar al treball final de màster, de grau. Doncs descansa en pau, Arturo. Nosaltres continuem fent el que ens agrada i segur que ens estàs veient. Aquest episodi és un homenatge cap a la teva vida. Moltes gràcies per tot i també ja per acomiadar el programa volem agrair a Tomàs Montesó, el meu company de CM a Lleida, amb el que portem les xarxes socials, que és el que ens ha fet aquests meravellosos logos per poder tirar aquest projecte endavant. Dit això, moltes gràcies per escoltar-nos i ens retrobem la setmana vinent. Yeah!